La Primera Guerra Mundial va marcar el primer gran conflicte internacional del segle XX, quan un estudiant serbi d'ideologia nacionalista que proclamava la unió de Bòsnia i Hercegovina amb Sèrbia va assassinar l'arxiduc Francesc Ferran, l'hereu al tro de l'imperi austrohongarès, i de la seva dona el dia 28 de juny de 1914. Aquesta data va donar inici a les hostilitats que van començar en 1914 i van seguir durant els 4 anys següents. Els països participants en la Primera Guerra Mundial van formar dues coalicions en què es van afrontar entre elles. La Triple Aliança, formada per un principi per Alemanya, Àustria-Hongria i Itàlia, aquesta unió no va sorgir a causa de la guerra, sinó que s'havia firmat ja en 1887 per contrarrestar el poder i les influències de Gran Bretanya i França. A l'hora d'involucrar-se a la guerra, Itàlia va trair aquesta aliança i va combatre al costat dels britànics i els francesos. Alemanya va liderar la coalició, a la qual, a mesura que avançava el conflicte, es van anar afegint altres països com Bulgària o l'Imperi Otomà. La Triple Entesa va ser formada per Gran Bretanya, França i Rússia a principi del segle XX, davant les perspectives d'una guerra imminent. L'objectiu d'aquesta aliança entre països que històricament havien estat rivals va ser frenar l'ambició expansionista d'Alemanya. Des del naixement d'Alemanya el 1871, l'imperi alemany va ser una potència tant econòmica com militar. Dominava l'Europa central juntament amb l'imperi austrohongarès. Tanmateix, la necessitat de matèries primeres i l'ampliació dels seus mercats l'empenyien a expandir-se. Ara bé, durant el segle XIX, Gran Bretanya, que era la principal potència mundial, i França ja s'havien repartit quasi tot el planeta. En conseqüència, les ambicions alemanyes van comportar molts conflictes amb aquests països, França i Gran Bretanya. Veien les inquietuds d'Alemanya com una amenaça al seu domini del món. Des del naixement d'Alemanya el 1871, l'imperi alemany va ser una potència tant econòmica com militar. Dominava l'Europa central juntament amb l'imperi austrohongarès. Tanmateix, la necessitat de matèries primeres i l'ampliació dels seus mercats l'empenyien a expandir-se. Ara bé, durant el segle XIX, Gran Bretanya, que era la principal potència mundial, i França ja s'havien repartit quasi tot el planeta. En conseqüència, les ambicions alemanyes van comportar molts conflictes amb aquests països, França i Gran Bretanya. Veien les inquietuds d'Alemanya com una amenaça al seu domini del món. La pau armada és el nom que els historiadors han donat al període que va del 1904 al 1914, caracteritzat per un agreujament de les tensions entre les potències imperialistes que van ser desembocades en la Primera Guerra Mundial. Al llarg del segle XIX, diversos països balcànics van demostrar les seves inquietuds nacionalistes i les seves grans ganes d'independitzar-se de l'imperi otomà al qual pertanyien. Aquest fet va culminar en dos enfrontaments, el primer el 1912 i el segon el 1913. A causa de les tensions existents després de l'assassinat de l'arxiduc Francesc Ferran, l'imperi austrohongarès va acusar formalment el govern de Sèrbia d'estar darrere de l'assassinat de l'hereu al tro austrohongarès. Rússia va declarar que defensaria Sèrbia si era atacada per Àustria-Hongria. Alemanya, pel seu costat, va garantir a Àustria-Hongria que si Rússia intervenia, ella es posaria del seu costat i també ho faria. A partir d'aquest moment, doncs, es va precipitar els esdeveniments per acabar desembocant en una guerra que cada cop semblava més inevitable. El 23 de juliol de 1914, Àustria-Hongria va llançar un ultimàtum a Sèrbia, en el qual es va instar el país balcànic a intervenir per extirpar les organitzacions terroristes que operaven a l'interior de les seves fronteres, eliminar la propaganda antiaustríaca i acceptar l'ajut austro-hongarès per investigar l'assassinat de Francesc Ferran. Conseqüències demogràfiques. Van haver moltes morts humanes per tota Europa, per tant va haver-hi un augment de mortalitat. Alemanya va ser el més elevat junt amb França i Rússia. Això va provocar un descens de la fertilitat. Conseqüències polítiques. Tractat de pau. Tractat de Trianon. Es va firmar el 4 de juny i va ser el primer tractat on es va decidir el desmembrament de l'imperi austrohongarès. D'aquesta divisió van aparèixer Àustria, Hongria, Txecoslovàquia i Iugoslàvia, també anomenat el Regne dels Esclaus del Sud, en el que s'excloïen diverses nacions, Sèrbia, Croàcia, Bòsnia i Hercegovina, Macedònia i Eslovènia. Aquesta unió seria causa de futurs conflictes. El Tractat de Versalles, firmat el 28 de juny de 1919, va ser el tractat més important, ja que afectava a Alemanya, el principal culpable de la guerra segons els aliats. El text obligava a Alemanya i els seus aliats a acceptar tota la responsabilitat d'haver causat la guerra.
Així mateix, condicionava el país germànic a un desarmament i a una pèrdua de territoris considerables. Finalment, també li exigia el pagament de fortes indemnitzacions. Societat de Nacions, Tractat de Versalles. Es va establir per primera vegada una organització mundial de països on l'objectiu de la qual era aconseguir la pau i mediar els conflictes internacionals. La Societat de Nacions, SDN, es tractava d'un antecedent de l'Organització de les Nacions Unides, ONU, i havia nascut de la llei proposada per Wilson. El Tractat de Sèvres, firmat el 10 d'agost entre els aliats i l'Imperi Otomà, obligava a desfer l'imperi i establia un repartiment d'àrees d'influència. Síria i el Líban quedaven sota el domini francès i Palestina i Iraq quedaven sota el domini britànic. Finalment, el Tractat de Navili. L'últim tractat va ser firmat el 27 de novembre entre Bulgària i els aliats. En ell es va exigir el reconeixement, per part de Bulgària, del nou estat de Iugoslàvia. Conseqüències humanes i econòmiques. La Primera Guerra Mundial va ser un clar exemple de destrucció humana i material. Mai abans el món havia vist tantes morts per un conflicte bèl·lic. 9 milions de morts van ser causades directament per la guerra. La lluita va deixar milions de ferits i invàlids. Aquestes terribles pèrdues humanes s'hi ha de sumar la inclinació d'un continent arrasat. Europa va ser qui va portar el pes de la guerra, l'agricultura i la indústria de la qual van tardar anys a recuperar-se. Part dels ajuts que van rebre procedien dels Estats Units, que van desaparèixer després del conflicte com la principal potència econòmica mundial. El desenvolupament. En un inici, els exèrcits dels dos bàndols van pensar que estaven davant d'una guerra de poca durada. A causa d'aquest pensament, els exèrcits van intentar que la lluita es resolgués ràpidament, mitjançant els atacs fulminants. Però el que semblava una guerra europea que acabaria ràpidament es va convertir en una guerra d'abast mundial que va durar 4 anys. La guerra va afectar tot el planeta, però les batalles que més van influir en el desenvolupament que van provocar més morts van tenir lloc a Europa. Els forts principals van ser 2, l'occidental, a l'oest d'Alemanya, i l'oriental, a l'est d'Alemanya. La guerra al front occidental va ser lenta i sagnant, i va implicar un contacte directe i constant entre els dos bàndols. Aquestes característiques queden representades en un element clau per entendre aquesta guerra, les trinxeres, que van ser un element de pressió i allotjament de l'enemic que es va anar perfeccionant a les batalles del segle XIX i durant la Primera Guerra Mundial es van convertir en l'element principal de la guerra de posicions. Al front oriental es va dur a terme una guerra més dinàmica que l'occidental, i les trinxeres no hi van jugar un paper gaire destacat. Gran Bretanya era la principal potència naval del món. Aquesta superioritat li va permetre portar a terme un bloqueig comercial marítim per impedir que Alemanya rebés qualsevol tipus de producte, ja fos fins militars o no. Aquest bloqueig es va basar principalment en el control de l'Atlàntic i el Mar del Nord. Per combatre'l, Alemanya va utilitzar una arma nova, el submarí. A l'inici de la guerra, els avions no van tenir una gran importància. La seva missió principal era l'observació i l'espionatge. La principal indústria en el període de guerra va ser l'armamentística, en la qual estaven implicats els sectors siderúrgic, metal·lúrgic i químic. Ambdós bàndols necessitaven subministrar contínuament armament a les seves tropes per garantir-ne l'èxit de la guerra. El 1917, la guerra semblava decantar-se cap al costat de les potències centrals, però un esdeveniment va canviar el rumb de la lluita, que va ser l'entrada al conflicte dels Estats Units. Un altre fet decisiu en el desenvolupament de la guerra i que podria haver influït en aquest resultat final va ser la sortida de Rússia en el conflicte. Al març del 1918, Rússia va firmar la pau de Brest-Litovsk amb Alemanya. Tot i que això significava una gran pèrdua de territoris per la nova República Soviètica, després de la sortida de Rússia, el front oriental es va desplomar. Des d'aleshores, la guerra es va centrar en el front occidental, on es va decidir el seu resultat final. El 1918 va ser l'any en què la Primera Guerra Mundial va arribar a la seva fi. La segona batalla de Marne va marcar el començament de la fi d'Alemanya que, en sortir derrotada d'aquest enfrontament, va perdre la iniciativa que van prendre els aliats. Finalment, el 8 d'agost d'aquell mateix any, els aliats es van confrontar a l'exèrcit alemany a la batalla d'Amiens i es van partir de la línia defensiva. A partir d'aquell moment, van començar les retirades constants de les tropes germàniques i els alemanys van començar a preguntar-se si seguir o no en guerra
que els estava portant clarament a la derrota. Finalment, davant la desidència interna d'Alemanya, que demanava la fi de la guerra, l'emperador alemany Guillem II va abdicar i es va exiliar als Països Baixos. Això va derivar el 9 de novembre en la proclamació de la república denominada de Weimar. 2 dies després, l'11 de novembre, el nou govern germànic va firmar l'armistici amb els aliats. La Gran Guerra havia acabat. Els personatges. Alguns personatges destacats de la Primera Guerra Mundial van ser Thomas Woodrow Wilson. Va ser el president dels Estats Units del 1913 al 1921. Va mantenir la neutralitat nord-americana fins que Alemanya va declarar la guerra submarina sense restriccions al 1917 i va començar a enfonsar mercats nord-americans. David Lloyd George va ser el primer ministre britànic. És conegut com l'home que va guanyar la guerra. Va tenir un paper important a l'acord de la pau, però va prendre el suport dels seus conciutadans i no va tornar a ocupar cap càrrec després de 1922.